Nosotros empiezo la promoción cuando acá hay. ¡Nosotros, familia, cuántas temporadas, ahora! Nosaltres vam viure la gesta del Figueres a la Copa del Rei. Ara ens toca viure els quarts de final de Copa Catalunya contra el Girona. El dimarts, 4 de març, a 8:45, vine al Gol Nord de l'estadi de Vilatenim. Anima l'equip, anima amb el Front Unió. Viva l'Atlètic!